Risotto de coliflor amb pèsols. I què necessitem? Doncs 4 verduretes bàsiques, una miqueta de ceba, la coliflor, els pèsols que estan confitats amb oli d'oliva verge extra i uns granets d'all. I com comencem la recepta? Doncs mireu, aquí amb aquest bol tenim una mica de cansalada. El que farem serà, copiant una mica la recepta clàssica de la carbonara italiana, farem suar una mica aquests dauets de cansalada i ara justament amb aquest punt que comença a estar així com a doradeta, el que farem serà apagar el foc i encara amb la temperatura hi ficarem també una mica més d'oli d'oliva. I així la temperatura de l'oli acabarà de caramel·litzar una miqueta aquesta cansalada fumada. I aquí, per altra banda, tirem una miqueta d'oli d'oliva verge extra. Anem sofregint. Seria el moment de tirar-hi una miqueta de sal, un puntet també de pebre negre, sempre recent molt, així com un parell de voltes, i l'altre ingredient que són aquests brotets de coliflor. I ara tot això ho anem així saltejant una miqueta. Veieu que el foc va ràpid, que és el que ens interessa, perquè realment el que volem és marcar-ho així de fora i després amb la cocció de l'arròs ja s'acabarà de coure. Agafarem un parell de grans d'all, amb pell i tot, important, els xafem així una miqueta i també els tirem a dintre, que vagin deixant anar una miqueta de gust. I amb els alls també és el moment de tirar-hi l'arròs. Hem triat un arròs bomba d'aquí de les Terres de l'Ebre. A mi m'interessa amb aquesta recepta precisament tirar-hi aigua mineral perquè així podrem destacar més el sabor de la coliflor ara i després dels pèsols quan li tirem. Porta 5 minutets aquí bullint i ara seria el moment de ficar-hi un element aromàtic com pot ser el llorer i també aquests dauets de cansalada que hem caramel·litzat amb l'oli d'oliva verge extra. I ara, mentre tot això, tot plegat, acaba de coure, el que necessitem és un últim element. Mireu, aquest grapat de pèsols frescos que tinc aquí, que els tenim marinats amb oli d'oliva verge extra. De tot això en farem un puré que serà el que ens servirà després per lligar aquest risotto que estem fent de coliflor i aquesta cansalada. I a partir d'aquí hi tirem el que seria aquest puré de pèsols amb oli d'oliva verge extra. Aquí anem a fer el que els italians anomenen el mantecato. Quan ells hi fiquen la mantega, nosaltres substituïm aquesta mantega per aquest puré que hem fet de pèsols amb oli d'oliva verge extra. Molt bé, i un cop ha reposat, ja passem a servir.